Arriba al postple. Les formacions polítiques de la ciutat valoraran per a Martorell Televisió el ple ordinari municipal de cada mes. Retre comptes, mocions, pregs, preguntes, sensacions, accions o reaccions. Així és com les formacions polítiques de la nostra ciutat veuen la sessió plenària una vegada ja finalitzada. Martorell Televisió, la televisió de la nostra ciutat, oberta a tothom. Doncs, com dic sempre en els postplens que fem aquí amb vosaltres i que crec que s'ha de posar en valor, és la capacitat que tenim entre tots els grups municipals de poder seure, de poder discutir, al cap i a la fi de poder negociar tots aquells punts. Jo crec que en el ple d'ahir hi ha dos temes que són els més importants. Per una banda és l'adhesió al pacte industrial de la regió metropolitana. Martorell és una regió molt industrial i ens hem adherit a aquest pacte industrial que hi ha a Catalunya, on hi ha 50 ajuntaments, diferents consells comarcals, moltes empreses, i que crec que serà un foro on podrem estar al cas i podrem fer les nostres propostes, repeteixo, perquè Martorell és un poble molt industrial. Per una altra banda, i seguint aquesta línia de negociar i de seure i de comentar els temes, una moció, en aquest cas presentada pel grup de Ciutadans, per nosaltres mateixos i pel PSC, que també s'hi ha adherit, en la que volem desenvolupar el pla de salut, implementar el pla de salut, però sobretot molt pendents de la salut mental després de tot l'any aquest que portem de pandèmia, que hi ha una sèrie de col·lectius que s'hi veuen, diguéssim, més afectats. Crec que són els dos punts que a Martorell ens poden anar molt bé. Aquest darrer de la salut, sabem que ens importa molt la salut de tothom i jo crec que en podrem fer molta feina i que jo crec que serà una cosa que ja quedarà per sempre. Per tant, com sempre dic jo, seguirem treballant, millorant Martorell, en aquest cas per la salut de la gent.